i això, que és una frase una mica rimbombant, sí que serveix per donar peu a un parell o tres de dades per il·lustrar el que estem parlant, que són dades publicades pel Departament de Salut i per tant de molt fàcil accés, i he agafat aquestes perquè la literatura varia amb uns ratis tan amplis que més val agafar xifres consensuades. Així, per exemple, sabem que el 9%, més o menys, dels pacients hospitalitzats en països de l'àrea que tenen sistemes sanitaris com el nostre, doncs pateixen esdeveniments adversos. El 6% quan estan a la primària. La gràcia de tot això és que en el moment que cal explicar-ho resulta que els percentatges són molt baixos i que només un 54% dels directius d'atenció primària reconeixen demanar disculpes i un 11% quan es tracta d'hospitals. Això, anant desgranant una mica el per què, no s'acaba d'entendre d'altres coses perquè està demostrat que quan un demana disculpes en el pacient la bel·ligerància disminueix, i d'això sí que hi ha estudis fets. Des del punt de vista organitzatiu, que és del que ara més ens interessaria veure, prop del 7% de directius reconeixen haver fet un protocol en els seus centres per encarar aquests esdeveniments adversos, una xifra veritablement molt baixa. I per tant caldria saber si algun dels nostres centres té realment plans de prevenció integrats a dins de l'organització per combatre aquests esdeveniments. A mi abans comentava que el sistema de seguretat del pacient em recorda molt allò que més ens dediquem nosaltres, que és la prevenció de riscos laborals. Tots aquests sistemes que estan carregats d'intangibles funcionen de la mateixa manera i tenen els mateixos dubtes i les mateixes perversions moltes vegades. Entre les bones pràctiques que hem vist també publicades, n'hi ha moltes, hem avançat moltíssim, tal com es deia també abans, en prevenir errors amb la identificació, en prevenir errors amb la medicació, etc. També és veritat que s'ha creat el codi d'asèpsia i que realment on tenim problemes és amb el tema de les informacions, però hi ha un punt que m'ha agradat especialment, que m'ha fet una certa gràcia, que són les rondes de seguretat. Rondes de seguretat significa que determinats directius, no necessàriament de l'alta direcció dels centres, es passegen pels departaments per comprovar que la seguretat de cara al pacient és bona. Aquesta és una eina que tradicionalment la prevenció de riscos laborals ha vingut preconitzant i que nosaltres estem preconitzant fins i tot en centres que fan rondes per seguretat perquè també es facin per vigilar la seguretat amb la que treballen els nostres treballadors i quines accions o quines situacions insegures es produeixen. I això a mi em permet ja llançar la primera pregunta que després anirem contestant, però diria jo que si una organització de salut que fos més saludable quant als seus treballadors ajudaria que tinguéssim menys esdeveniments adversos. Per parlar d'aquestes coses tenim tres ponents avui absolutament qualificats, que no sé si val la pena presentar-los, però que els anirem presentant a mesura que anem fent les seves intervencions, i començarem per en Joan Maria Ferrer, que és doctor en Medicina, especialista en Medicina Preventiva de Salut Pública, director de la Fundació Unió i un Surveyor de la Joint Commission International, al qual li hem demanat, en primer lloc, que ens faci una aportació la més equilibrada possible entre alguns dels problemes que es poden presentar a les organitzacions de salut i com pot ser, per exemple, l'existència de comportaments disruptius entre alguns professionals i la necessitat que existeixin eines dins mateix de l'organització que facin garantir el dret i el respecte als pacients. Per tant, tens la paraula. Volia agrair molt la invitació de la Societat Catalana de Mediació en Salut i de l'Institut Universitari Avedis Donabedian per compartir amb vosaltres algunes reflexions al voltant d'aquestes qüestions que esteu treballant avui i que el repte d'aquestes preguntes que ens fa el moderador. El comportament disruptiu
és un dels elements que a través dels casos m'agradaria una mica enllaçar amb la tertúlia magnífica que hem tingut fa uns minuts i que heu exposat un conjunt de casos on alguns professionals entraven en un conflicte interpersonal, de relació interpersonal. Tots entenem d'alguna manera a què ens fem referència quan diem comportament disruptiu. A mi m'agradaria una mica ordenar o compartir aquestes reflexions al voltant d'aquestes idees o tesis que d'entrada m'agradaria una mica fer-vos arribar. Un és que no deixa de ser un conflicte que és freqüent en les organitzacions i de fet els exemples que heu posat evidencien això. Tolerar-ho a més impacta en tres grans fronts, no només en la víctima, també en el pacient, lògicament, com s'està dient, en la seguretat que hem de procurar d'una atenció de qualitat i per altra banda en la pròpia organització. Però a més és que hem de procurar fer això que deien a la introducció també, el doctor Bañeres, aquesta cultura de seguretat, aquesta cultura de respecte també l'hem de fomentar des d'una visió ètica de les organitzacions. Per tant, quins criteris existeixen de bones pràctiques? Els models internacionals de qualitat s'estan preocupant ja per aquest fet, perquè saben perfectament els impactes decisius que tenen sobre la seguretat del pacient. La mediació pot ajudar en un context de mediació com a professionals de la gestió del conflicte i de la intermediació en aquests conflictes, evidentment, però sí que és veritat que vosaltres també heu advertit que actuar és difícil, no sempre és senzill manegar les relacions humanes que es donen en el context de l'organització. I m'agradaria acabar una mica amb això que dic l'esfera de l'afectivitat. Jo penso que en un context on s'ha parlat fins ara d'humilitat, de valentia, de serenor, m'agradaria afegir-hi potser el valor de l'afectivitat i en concret ho comentem al final. Quan parlem, per tant, de comportament disruptiu ens estem referint a aquest comportament que pot ser que va des de la passivitat a l'agressivitat, però que inclou un conjunt de comportaments observables que van des de l'insult, el crit, per tant, el to, el despreci, el que és descortès, més enllà del que podríem dir assetjament. Per tant, hi ha tot un conjunt de comportaments que podem observar i en la nostra realitat de cada dia, inclús la ficció ens ha regalat bons exemples, ja no només la ficció del Dr. House. A mi m'agradaria fer referència, per exemple, llegint el llibre de Les intermitencias de la muerte del Premi Nobel Saramago, hi ha si recordeu, heu llegit el llibre, hi ha un moment en què la mort fa també un comportament disruptiu, fa huelga de brazos caídos i deixa d'actuar durant un temps. Això és caòtic per l'hospital, on els pacients s'acumulen, els pacients terminals no abandonen els corredissos, i llavors fins que tothom demana que torni la mort. Clar, el tornar és una mica el que expressa en aquesta frase. En lo que a los médicos se refiere, basta con decir que habían recuperado el histórico mirar devorador con que seguían al personal femenino de enfermería. Por tanto, en todos los sentidos, la normalidad. Clar, si això en una novel·la es pot comentar d'aquesta manera, és perquè aquest comportament també es dona en la realitat, perquè la realitat supera la ficció. Bé, s'ha comentat molt, el context de la pràctica clínica es dona en organitzacions que són complexes, com complexa és gestionar coneixement, i on la qualitat no sempre, i aquí també s'ha dit, no sempre és fruit de la competència tècnica, sinó que hi juga també el valor de la percepció, i la percepció del pacient i de la família és un conjunt de valors, d'expectatives, de necessitat d'un tracte adequat, i tot aquest conjunt de percepció i com se dirigeix a mi i si li preocupa més la persona que no la malaltia, tot això es percep. I resulta que la component de la qualitat és aquesta. La comunicació, n'heu parlat també, penso que és una habilitat bàsica, i no sé si serà suficient amb el segon any de la carrera de medicina o transversalment en totes les disciplines, perquè això no és una qüestió de metges o infermeres, això és una qüestió que afecta a tothom dins d'una organització. Per tant, quan n'hi ha? Hi ha una proporció important i tots sabem que això s'infranotifica, per tant és veritat que recollir la punta de l'iceberg com a molt, aquelles organitzacions que són sensibles a tractar aquest tema.
Hi ha un 60% en enquestes que s'han fet de percepció per part dels professionals que declaren haver observat aquest tipus de conductes en el seu dia a dia. Tot i que sabem que quasi hi ha articles que publiquen que un 50% dels que testimonien algun tipus d'aquests comportaments callen. El silenci impera. També una mica per no violentar, per evitar problemes amb aquella persona, per justificar-lo, per entendre, escolta, és tal com és, no el canviarem, per tant hem de suportar-lo, o és el meu jefe i per tant pot decidir sobre la meva nòmina, sobre si jo soc despatxat o no. I de fet es dona per una sèrie de circumstàncies, però sobretot es dona perquè som humans i la nostra manera d'actuar és en ocasions aquesta, el qual no deixa d'entreveure, i m'agradaria apuntar una mica en aquest punt aquest element, que tots entrem en conflicte amb una organització perquè tenim conflictes personals. Bé, no sempre els codis de conducta, que és una cosa que preconitzen aquests models de qualitat, no sempre s'apliquen. És molt fàcil tenir, dissenyar un despatx, un protocol, un codi de conducta, una política ètica de l'organització. Lo difícil és posar-ho en pràctica. Lo difícil és educar les persones a que segueixin aquest codi. Lo difícil és creure-s'ho. I per tant, només des de l'exemple, des de la pràctica dels valors per part del lideratge, això pot ser possible. La Joint Commission ja va detectar aquest tema i va ser sensible una mica a això. Va observar que en la base, en l'arrel de molts dels problemes de qualitat hi havia problemes de comunicació i aquests problemes de comunicació s'explicaven moltes vegades en problemes de relació i en conflictes interpersonals. Això va motivar que, per exemple, en una de les enquestes que va fer amb més de 4.000 treballadors de la salut, se declarés que un 77% havien set testimonis d'aquest tipus de conductes per part entre metges i un 65% d'infermeres. Bé, quines són aquests tres grans fronts on impacta negativament aquest tipus de conductes? En primer lloc, és devastador per la víctima. Hi ha articles que us poso aquí les referències perquè a mi m'han cridat molt l'atenció una mica observar aquest tipus de percentatges. Un 12% de les víctimes deixen la feina, un 62% declaren que són menys productives i que aporten menys a l'organització, un 78% confessen que el seu compromís en l'organització ha minvat. Això més enllà de com se senten aquestes persones. Fixeu-vos que el 80% diuen que es passen tot el dia rumiant en què és el que ha passat, en com evitar el jefe, en com evitar aquell cirurgià, etc. Però posa en risc la seguretat del pacient i no abundaré aquí, però bàsicament perquè impacta sobre el flux necessari i adequat que ha de tenir una atenció de qualitat pel pacient. Per tant, mina el que és la col·laboració de l'equip. Deixa de transmetre's a vegades informació necessària, que és vital per una coordinació, el que diem continuïtat de l'assistència. Bé, hi ha un 27% de professionals que en una enquesta opinaven també que es correlacionava positivament amb la mortalitat, el qual no deixa indiferent. I quasi bé la meitat, i heu citat aquí alguns errors de medicació, derivats també d'aquest tipus de conflictes. Bé, té un cost elevat per l'organització. Evidentment, el cost de la no qualitat és el més punyent, però bàsicament també el cost de l'acomiadament, si és el cas, el cost de substituir les tasques que deixa de fer algunes persones. Tot això algú ho ha quantificat i doble el salari dels professionals. Més enllà que hi ha un 3% que s'ha quantificat en què tot això deriva en demandes o litigis que tenen també un cost important. Molt bé, us deia que el 2009 s'introdueix, la Joint Commission en concret, que és el que més conec, introdueix en els criteris, en els estàndards de bona pràctica, referits al lideratge específicament, uns elements concrets que poden ser instruments per desenvolupar aquesta cultura de seguretat i per intentar evitar això. I fa explícita menció, hi ha un dels elements que parla de definir tot el que és un codi de conducta de forma participativa per identificar i corregir les conductes que no són acceptables. Per tant, una organització ètica, deia, ha de promoure aquesta cultura de respecte
i ha de ser sensible a identificar per part dels professionals quins són els tipus de conducta que acceptem i quines no acceptem. Bé, es defineix cultura de seguretat, una mica és una definició que pot ser útil per començar a pensar i a reflexionar amb els professionals. Aquest tipus de codis és un producte de valors, d'actituds, de percepcions, d'habilitats i patrons de conducta individuals i col·lectius que determinen el compromís amb l'organització i, per tant, impacten sobre l'atenció òptima i segura del pacient. Bé, què pot fer la mediació? Pot ajudar, evidentment. És, d'alguna manera, professionalitzar una habilitat que tots necessàriament hem de tenir i hem de saber desenvolupar en la nostra vida, que és la gestió de conflicte, que és l'habilitat de relacionar-nos amb les persones, o el que podríem dir la intel·ligència emocional o la empatia, si voleu. Però bàsicament entenc que una mica per lo que esteu treballant avui, discutint avui, hi ha sistemes de vigilància, de prevenció que es poden establir. A vegades, en algun d'aquests articles, cita un mecanisme o un instrument que pot ser útil, a vegades desenvolupar petites targetes que un pot portar a la butxaca on se defineix un comportament no desitjable en l'organització i darrere dona un cert protocol, una certa guia de com actuar davant d'això. A vegades, senzillament, és actuar dient la frase feta, la frase senzilla de dir em sembla que aquest comportament no toca o em sembla que això que dius no toca en aquest moment, i res més. Hem de saber també gestionar el moment del conflicte, donar suport i consell als agressors. A vegades també ens oblidem de que això que us deia, el conflicte també va per dintre, a vegades les persones responen provocant el conflicte fora com una manera de resoldre la seva necessitat. Per tant, també ens ha de preocupar veure com aquests comportaments desitjables són possibles. Ara em venia al cap mentre us anava escoltant i ara pensava en això. Tenim un exemple, els que us agrada el futbol, el Suárez, el davanter del Futbol Club Barcelona, tenia un cert comportament disruptiu que tots coneixeu bé. Mossegava la gent, vull dir que l'agressió física inclús era com molt evident. Però la mediació pot ajudar. Sí, algun bon mediador dels que hi ha aquí segurament el va ajudar força perquè al cap dels mesos, a part que entremig va tenir un càstig, una sanció, va ser capaç de corregir en certa mesura això. Si ningú hagués cregut en ell, probablement seria el millor futbolista, és el que heu dit, té les millors competències tècniques, com és possible que es derivin errors cap al pacient? Una persona professional, competent tècnicament. És com el Suárez, és el goleador, és el 9 que fulmina els gols, fulmina les porteries. Però sabeu què? Té un comportament disruptiu i va ser penalitzat per això. És a dir, no toca que estiguis en aquesta organització de moment, però anem a treballar-ho. I és possible millorar. Evidentment també, i això ho lligaré al final, tots sabeu que ara s'entenen molt bé els tres tenors de la davantera del Barça. Aquí hi ha un cert efecte. Quan surten al camp, somriuen, es passen els gols, disfruten. Això és important en una organització també. Hem de ser capaços de disfrutar, perquè no podem anar portant els conflictes que tenim. Hem d'intentar resoldre'ls. I per això els mediadors també teniu una funció important, que és ajudar les persones, totes, els que són agressors, els que són víctimes, els líders i els pacients, a poder identificar aquestes situacions, a poder treballar-les i a assumir que tenim una part individual a fer. Evidentment, educant en resolució de conflictes, com ens podem comunicar millor, com podem ser més assertius, com podem treballar en equip, com podem establir mecanismes que ens ajudin a comunicar-nos millor, especialment aquelles coses que necessitem fer i sobretot també actuar al moment. També és una recomanació que fan, és a dir, si som capaços de quan s'identifica aquest tipus de comportament, saber actuar ràpid. A la Unió Catalana d'Hospitals, aquest any i mig, el que vam dissenyar també amb l'ajuda dels associats, tant de l'àmbit sanitari com d'atenció a la dependència,
unes guies de prevenció de lo que dèiem la violència i l'assetjament en el centre de treball. I podeu consultar-lo, està disponible a la nostra pàgina web i val la pena donar-li un cop d'ull perquè marca un cert protocol també de com actuar en les organitzacions. I entrant una mica a això, a l'efecte que es tenen els tres davanters del Barça. Per mi una organització també, i per això els models de qualitat també el situen en el lideratge com el responsable també de la creació d'aquesta cultura de seguretat i de respecte. Jo defenso molt el concepte de gestió centrada en la persona, i jo diria ara des de l'afectivitat. D'alguna manera un líder és aquell que pot impulsar bones pràctiques, però també ha de ser exemple d'un cert compromís ètic, ha de facilitar el treball dels equips i ha d'aconseguir fer créixer aquests equips perquè siguin altament efectius i altament afectius. Per tant, aquest líder, aquest comportament que hem de poder observar, no disruptiu per part dels líders o dels directius, també és saber transmetre valors, saber posar per endavant amb l'exemple, el respecte, els walk-arounds que ara comentava o les rondes de seguretat que introduïa Eduard, doncs també és un exemple d'això, de com situar-se, conèixer quines són les dificultats que té un equip professional per donar la millor assistència als seus pacients. I en el fons, el que estem dient, a mi m'hagués agradat, potser si un any que ve torneu a repetir aquesta magnífica experiència de compartir aquests casos, m'agradaria subtitular la ponència d'avui com la compassió com el fonament a l'atenció de qualitat. I això de la compassió és també un dels valors que s'inclou dintre d'aquesta esfera de l'efectivitat, és una de les paràmetres que comença a preocupar per tota aquesta importància que tenen les organitzacions, comença a preocupar no només a l'àmbit acadèmic, i aquí hi ha un article recent que comença a mesurar l'actitud compassiva que hem de desenvolupar tots, els professionals que tenen atenció directa al pacient, però també els professionals que cuidem altres professionals. I per tant comencen a aparèixer escales per mesurar la compassió com a actitud. I hi ha preguntes interessants en aquesta escala, que es pregunta als pacients, en aquest cas és una escala dirigida a veure la compassió en el professional sanitari. Es pregunten coses com, per exemple, el seu metge l'ha tractat com a persona, no només com una malaltia, ha guanyat la seva confiança? És a dir, hi ha preguntes molt potents aquí, que ajuden, en tot cas, a entreveure quines han de ser les actituds positives que hem de fomentar. I per tant m'agradaria acabar amb la frase d'un amic, d'un bon amic que ens va deixar, l'Albert Jovell, que va escriure molt sobre l'efectivitat. Va fer un llibre sobre la medicina basada en l'efectivitat i també el lideratge afectiu. Diu, els pacients també tenen, a més sentiments, y al igual que cualquier otra persona en situación de desamparo o crisis, tienen necesidad de afecto. Veieu que hi havia una imatge d'una capsa que posava fràgil, i és que tractem amb persones en situació de vulnerabilitat, i nosaltres mateixos som fràgils. Per tant, ajudeu-nos, mediadors, a ser una mica com el Suárez i a corregir els nostres comportaments disruptius en les organitzacions. Moltes gràcies. El camp en el que ens mourem, farem dues exposicions des de perspectives diferents. Pere Vall Ribera, quan era gerent de... Pere Vall Ribera és president de la Societat Catalana de Gestió Sanitària i en aquests moments director gerent de Sant Joan de Déu a Terres de Lleida. Quan ell amb anterioritat era gerent del Consorci Sanitari de Terrassa, va tenir el mèrit de muntar una de les primeres unitats intrahospitalàries de mediació. Per tant, li hem demanat que ens ajudi a entendre quin valor té la mediació en els conflictes interns i la seva opinió sobre la necessitat d'un tema que ja ha sortit abans, i és que les direccions s'impliquin directament en aquestes qüestions i en planificar intervencions efectives. Quan vulguis. Gràcies. Gràcies al president de la Societat Catalana de Mediació Sanitària per convidar-me, Vic Francesc, a la FAT, i gràcies a l'Eduard, que és un excel·lent moderador i preparador de taules, ho dic per àmplia experiència, suposo que els meus companys, perquè a vegades vas amb una taula a pelo i hem fet una preparació molt interessant. Jo amb els 10-12 minuts que em van demanar
destinar aquesta xerrada. Faré dues coses. Una, perdona, en Francesc, parlaré una mica de mi llibre. Em va demanar que no ho fes, bueno, una mica, però no. Màxim 2 minuts us presentaré la Societat Catalana de Gestió Sanitària, els que no la conegueu, però sobretot estic aquí per explicar-vos una experiència de la meva anterior època professional, que comentava l'Eduarda, quan era gerent del Consorci de Terrassa, i bàsicament després de l'excel·lent intervenció del Joan Maria del per què hem de fer les coses, jo més us explicaré el què i el com vam manegar aquesta unitat de mediació sanitària. Aquesta és la Societat Catalana de Gestió. La Societat Catalana de Gestió és una societat d'aquesta casa, de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, cosa que podria ressaltar fa uns anys xocant. No hi havia una Societat Catalana de Gestió i fa uns anys li vam dir al president i a la Junta de Govern: escolti'm, no hi ha societat de gestió perquè creuen que això de la gestió no és una professió, no és sanitari, i ens van acollir i portem un projecte de fa 2 o 3 anys que intenta això, la reivindicació de la gestió sanitària i clínica des de la perspectiva acadèmica i professional. En 3 anys, com a mínim, hem aconseguit demostrar que no som el sindicat de gerents ni un gremi, per ara, tot i que ho sospitava algú, i estem fent moltes activitats. Aquesta és com endrecem nosaltres les nostres activitats, i aquí hi ha una mica el resum del programa que va aprovar l'Assemblea la setmana passada en aquesta casa, de les línies d'activitats del 2016, i la nova web que els proposo que mirin, perquè hi ha tot el programa i ja crec que hi ha activitats força interessants. Centrant-me al tema de mediació i això que els hi comentava, bàsicament, els que no ho coneguin, el Consorci de Terrassa és una entitat gran, amb tota aquesta estructura de centres, hospitals, centres d'atenció primària. Va arribar a tenir 2.500 treballadors, ja no els té, per raons que vostès coneixen, i en el pla estratègic que vam fer, perquè els gerents quan arribem fem plans estratègics, i vam fer un pla estratègic perquè tocava fer un pla estratègic, a més de per què vam arribar, i vam fer un pla estratègic on vam dir això de que les persones són la clau de l'èxit, que va sonar molt innovador, i això era un eix del nostre pla, i vam començar a prendre mesures, i una de les mesures que vam prendre és generar aquesta unitat de mediació sanitària que té 10-11 anys de vida, que vam posar en marxa, jo crec que sobretot gràcies a la col·laboració de la Glòria Nobel, la Sara Daví, persones extraordinàries amb les que vam compartir aquest projecte molt interessant. Vam fer les diferents etapes, evidentment la meva intervenció no és descriptiva, no hauria de ser jo el que us expliqués el detall, jo el que us intento fer és una lectura del que vam fer i el que ha passat. Vam començar amb una fase de posada en marxa, de llançament, amb un esforç en la següent etapa en l'àmbit formatiu, de formació. Vam formar moltíssima gent del Consorci Sanitari de Terrassa, i a les últimes etapes, l'última mesura, insisteixo en aquest acumulatives, anàvem instaurant aquesta unitat de mediació, aquest concepte dels mediadors interparis, de formar persones i empoderar persones que fessin una mica de referent en cada centre o unitat, i això va ser tot el procés com es va manegar. Avaluar els resultats amb gestió és complicadíssim. Si a més d'avaluar parlem de gestió de recursos humans és més complicat, i si a més parlem d'àmbits que tenen un gran component preventiu, multipliqui la complicació de l'avaluació, amb la qual l'avaluació sempre és indirecta, sempre és enquestes de què opina vostè sobre, però el que opina també és una mesura indirecta. En realitat el que fem és indicadors. Nosaltres vam tenir la sort de fer l'Opina. L'Opina, no sé si el coneixes, és una enquesta d'opinió molt interessant, amb moltes preguntes, que a més va tenir el valor que es va fer a 20 i tantes organitzacions alhora, el 2010, de la xarxa sanitària pública, el qual no només ens va donar el valor del lloc que coneixíem de la nostra organització, sinó ens va permetre comparar-los. A més, vam tenir el gran encert de fer-lo a l'abril del 2010. L'encert no, la sort, perquè a partir del juny del 2010 el llavors president del govern va decidir rebaixar els salaris en els funcionaris, i a partir de llavors la situació que coneixen vostès de l'impacte de la crisi sobre les organitzacions sanitàries segurament haguessin fet que aquests colors que ensenyo aquí, si l'haguessin fet el 2010,
2013 no haguessin sigut exactament així. En qualsevol cas, aquesta era una de les situacions respecte a elements claus del que opinava a l'abril del 2010, o quina era la motivació, la implicació, etc., elements de clima, on el que ens costa és dir quin impacte va tenir totes les mesures que van fer vostès de polítiques de recursos humans, de prevenció, no ho sé. Aquest és el resultat que teníem, amb franges més o menys positives. I el que sí que sabem és amb aquests 10 anys què ha fet aquesta unitat. Ha tractat 147 conflictes. Una matització és una unitat de mediació sanitària exclusivament per gestió de conflicte intern entre professionals, no exclusivament, recordo un cas com a mínim en la meva època, els últims 2 anys des que ja no estic al Consorci desconec, però una sola vegada va actuar en una mediació no amb un pacient sinó amb una família al voltant, perquè era un cas absolutament atípic on vam utilitzar la mediació, però va ser un instrument conjuntural a l'utilitzar-ho. Nosaltres el conflicte amb el pacient teníem la unitat d'atenció al client que gestionava. Aquesta unitat era exclusivament o bàsicament per la gestió dels conflictes entre professionals. Aquest és el volum d'activitat, una activitat molt important en aquests 10 anys, 147 casos tractats, 700 persones implicades, 4.400 persones amb impacte de formació. És a dir, asseguro i em costaria demostrar que això va tenir un fort impacte amb el funcionament ordinari, amb el clima, amb el que li deia la Glòria, que sempre li deia, però la cultura de la pau. És una paraula una mica cumba per explicar-ho, però en qualsevol cas aquesta cultura que el Joan Maria ha posat diversos exemples. Aquest és el resultat. Aquest és un dels esquemes que fèiem servir quan explicàvem tot això, no té més interès a l'esquema, més que la separació d'aquest concepte de planificar i prevenir, de gestionar la negociació i gestionar el conflicte, és a dir, gestionar no només quan s'incendia el tema, quan hi ha el problema, i el paper que jugava l'organització estava en tots els àmbits. Estava en la prevenció, estava sobretot en l'àmbit de la prevenció, estava amb el suport que aquesta cultura de la mediació aportava a l'organització en els moments de negociació, del que sigui, de la micronegociació individual o la macronegociació, i estava evidentment també en el tractament de la gestió dels conflictes. En qualsevol cas, em sembla que he anat exposant aquests 10 anys, els he explicat 10 anys en 7 minuts, em sembla. Afirmem, i afirmo amb rotunditat des de la meva expertesa, que la mediació és un instrument excel·lent, a més extraordinàriament eficient. No sé, l'estalvi que vam produir no el sé, sé la inversió en cost que vam, la despesa que vam generar, i això que els diu un gerent que portem el signe de l'euro enganxat a sobre, les unitats de mediació sanitària segur que són eficients, segur, no en tinguem cap dubte. El tema és si vostès tenen el repte de quantificar-ho i intentar veure això com es converteix en números. Ha resolt els conflictes, això sí que està clar en l'estadística, tot i un cert escepticisme inicial, no per part dels professionals, sinó per part d'algun estament. Els professionals han viscut, sembla que els nivells de coneixement de la unitat de mediació dels professionals el 2010-2011 era d'un 60 o 70%, el 70% de les persones que treballaven al Consorci de Terrassa sabien que hi havia una unitat de mediació sanitària, i el tema aquest de l'experiència dels mediadors interpares, tot i que el vaig viure poc temps, perquè va ser a les últimes etapes d'estar allà, estava donant molt bons resultats, perquè aquesta gent feien aquesta feina. Bé, res més, reitero l'agraïment i el suggeriment de que participin amb la societat de gestió. Moltes gràcies. Pere, per la presentació. I, home, és molt valorable que un gerent digui que la mediació és extraordinàriament eficient, cosa que naturalment hem apuntat i que proposo que surtin al bloc d'immediat, en el bloc de mediació. Molt bé, si els dos ponents anteriors eren fàcils de presentar, el tercer encara ho és més, perquè l'Àngel Vidal ha tocat totes les tecles d'aquest piano. És president de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial d'aquesta acadèmia, és vocal de la Societat Espanyola de Calidad Assistencial, és director de Persones, Organització i Qualitat de l'Institut Català d'Oncologia, és professor de la universitat, etc. Per tant, amb aquest currículum, és evident que des del seu lloc de treball
ha impulsat innumerables accions per millorar els sistemes de qualitat i, naturalment, el d'esdeveniments adversos. Li hem demanat que aquests minuts intenti enfocar els sistemes de qualitat i mediació des de la perspectiva del pacient. Abans ho hem vist de l'organització, ara ho veurem des de la perspectiva del pacient, drets, obligacions, casuístiques que hagi pogut recollir, i li hem fet un encàrrec una mica més capciós, que és veure si les organitzacions de salut han de nodrir expressament procediments de mediació o bé aquests procediments han de formar part d'estratègies més globals. Endavant. Gràcies, Eduard. El seu nom és Francesc José María. Gràcies, companys de la taula. D'entrada diria sí a tot. Crec que tenia un cert escepticisme, però aquest dematí que he sentit, jo crec que la mediació ens va bé a tots i per tant n'hem d'aprendre i segurament aprendrem. Jo intentaré explicar una mica ja des de la perspectiva de la meva experiència en una organització en concret i passar als fets. Jo tinc una màxima que és la següent: escric el que faig, faig el que escric i per saber això ho mesuro, perquè si no ja sabeu que diem moltes coses, n'escrivim moltes més i no els fem tantes. I després intentaré explicar també una de les experiències més importants que jo he viscut, d'un cas concret, que va ser un brot de legionel al meu hospital, i com la mediació o com vam poder-lo resoldre, crec, satisfactòriament. Som a l'Institut Català d'Oncologia, estem presents a Girona, a Badalona, a Hospitalet, i ara també a Tarragona i Tortosa amb la part d'hematologia, i aproximadament abordem quasi el 40% de tot el càncer de Catalunya i tenim una àmplia red també d'hospitals, treballem en xarxa, som 1.100 professionals i l'oncologia és una de les disciplines on els riscos els tenim per totes les bandes. Per tant, el primer que hem de fer és el que havia dit, el compromís de l'organització amb la seguretat del pacient. M'ha agradat molt el que ha dit el Joaquim aquest dematí, m'ha agradat moltes coses, però que ha dit, escolta, el 25% de les actes del comitè de direcció estan abordant temes de seguretat, en el meu cas no, ja t'ho dic. I això que crec que ens preocupa molt la seguretat, perquè al final quan anem a buscar les evidències són això. Total, nosaltres tenim aprovat amb el comitè de direcció el nostre pla de qualitat i seguretat, i aquí dins està tot allò que diem que farem, i no sol està allò que diem que farem, sinó com ho mesurem i quines mesures tenim. Nosaltres estem absolutament conscienciats de la seguretat, acabem de guanyar el premi per les rondes de seguretat, però també hem de ser modests, una cosa és que et donin un premi i una altra cosa és que respongues als requeriments de les rondes de seguretat. Per tant, ara hem planejat molt bé, però després ja veurem si respondrem. Per tal, vam constituir una unitat funcional de seguretat dels pacients, o sigui, una unitat interdisciplinar absolutament transversal dels 3 centres on portem aquí tots aquells temes que d'entrada, seguint les polítiques del departament, ens diuen que són de caire obligatori, més aquelles altres. Identificació pacient segueix sent un dels problemes importants. Cada any tenim 2 o 3 errors importants per confondre's del pacient. I us puc assegurar que fem tot allò possible, però cada any 2 o 3 els tenim. El tema de les transfusions sanguínies i hemoderivats, que estan absolutament procedimentats amb totes les certificacions, però també per cada 100.000 transfusions passa alguna cosa important. El tema dels errors de medicació, clau en la nostra àrea, en els nostres fàrmacs són extraordinàriament complicats i hem d'afinar molt aquest tema. Tot el tema de la prevenció de caigudes, que també pel pacient oncohematològic i al final inclús de la malaltia avançada en tenim moltes més possibilitats de tindre'n que un hospital normal, totes unes polítiques de prevenció, tot el tema de nafres i el control de la infecció. Per tant, nosaltres tenim això constituït, li donem la importància de la unitat i per tant mesurarem tot el que hi ha aquí i està com una organització establerta dins de la nostra institució. Aquest
és un esquema que també és important. El que havia dit al començament, moltes vegades estem proposats a dir les coses que farem, però després hem de comprovar que allò que hem dit ho estem fent. I l'única manera amb qualitat és mesurar resultats, tindre resultats. La gran assignatura pendent que tenim al nostre sector, el sector sanitari, és mesurar resultats. A mi encara em fa gràcia quan estem analitzant variabilitats que la gent sempre es queda sorprès de la variabilitat clínica. I si no està sorprès és perquè no té la mesura, perquè si la mesures sempre n'hi ha. 3 persones no fan les coses igual. Nosaltres tenim la sort que ens podem comparar entre 3 centres i això ens dona molta riquesa. Per tant, nosaltres tenim, cada mes estem mesurant tots aquests resultats que venen emanats d'aquestes línies i aquests resultats els analitzem a aquesta comissió, emetem uns informes, que aquests informes, a pesar que tot això ho tenim penjat al quadre de comandament, no sempre tenim la garantia que la gent s'ho miri. Moltes vegades diem, ja està el quadre de comandament, ja està la intranet, però estàs assegurant que ho mirin. Llavors fem informes que els vehiculitzem als comitès corresponents i aquests comitès tenen l'obligació de posar-los amb les actes i saber que com a mínim n'han parlat d'això. Jo recomano que si no feu tot això no teniu garantia que els clínics, les infermeres i els professionals que estan a peu d'obra sàpiguin què està passant. Tot això també dins de la cultura de la no culpabilitat, dins de la cultura de la responsabilitat de l'organització, de no buscar culpables individuals, que és l'única manera. Per tant, això acabarà al comitè directiu, al comitè corporatiu i s'incorporarà. Dins de tot aquest element també hem incorporat, no amb la unitat funcional de seguretat, però sí dins d'aquest seguiment de resultats, el que fa el seguiment de tots els indicadors de satisfacció del pacient. Les reclamacions, les queixes, totes aquelles qüestions com les mateixes enquestes que també formen part del gruix. Tenim tal riquesa en aquests moments que jo puc picar a dins de cada una d'aquestes lupes d'aquí i jo puc saber de cada pacient quina és la queixa i quin és el problema, com l'hem resolt i en quin temps l'hem contestat. Però ara us vull explicar una de les meves experiències, que és que de sobte, un dia, pels diaris apareix això, que a l'hospital on jo treballo ha aparegut un brot de legionel·la. I inclús ja diuen que hi ha 2 morts. Jo estic parlant de fa uns 10-12 anys, però que ja dins que estàvem treballant en cultura de seguretat, ja estàvem treballant, no tan bé com ara, de sobte, un dia et trobes un cas d'aquests, que és clarament un tema de seguretat, quan uns pacients que tens hospitalitzats se'n aniran amb un problema molt greu. Els nostres pacients, per la seva immunosupressió, per la seva situació, algunes d'aquestes situacions els hi poden causar la mort. Què fas? Com estàs? Com fas? Quin procés fas servir? Jo no sé si en aquell moment li deia mediació, però està claríssimament que és el que jo he sentit aquest dematí. Que es tracta primer, si tu vols posar-te en un procés de mediació, en un procés d'assumir com tractar aquest tema, has de ser capaç de responsabilitzar-te de que això ha passat al teu hospital, de ser transparent, de donar la cara, perquè si el que vols és amagar-ho i no donar la cara, passa el que hem vist que ha passat moltes vegades. Després el resultat d'això s'ha d'analitzar perquè ens ha passat això. Però jo encara sé d'hospitals que els hi passen coses d'aquestes i l'única preocupació és tapar-ho, que no salga. Per tant, vam tindre que analitzar la situació de les àrees implicades. Aquí, en aquest cas, a més, hi va haver que fer mediació a triple banda, una amb els professionals sanitaris que estaven atenent aquests pacients, uns altres amb els professionals de l'àrea de serveis generals, que l'únic que volien era qui li posaven el dit, i un altre amb els pacients i familiars. I per mi ha sigut una de les experiències més importants que he tingut. Reconeixement del problema, assumpció de responsabilitat,
Assumpció de responsabilitat ara és fàcil de dir-ho, en aquell moment és molt difícil, perquè saps que et pot costar algun tema penal o que et cessin del lloc on estàs. Coordinació de les àrees implicades, aquí hi té que haver una sola persona de la institució que se n'encarregui d'aquesta coordinació, perquè si no el que es va és a sálvese quien pueda, i llavors això és nefast. Nomenar aquest coordinador, per un de l'àrea assistencial, un altre té que ser el referent de l'àrea de la gestió, de l'àrea executiva, i constituir un comitè de seguiment on es defineixen les pautes a seguir i sobretot que s'assumeixi mediar amb els pacients afectats i els seus familiars. El més important quan hi ha una cosa així és que rebem els pacients i els seus familiars, en aquest cas, en alguns casos, sol podia ser els seus familiars, en alguns altres casos podia ser pacients i famílies. Penseu que vam tindre uns 20 pacients afectats i que alguns d'aquests pacients van acabar amb èxitos. Per tant, aquesta mediació significava que havíem de donar la cara i que a més ens havíem de responsabilitzar del que havia passat allí. Vam identificar els pacients infectats, els pacients que estaven ingressats o donats d'alta i el període d'exposició, es van tindre que cridar a tots els pacients. Vam fer reunions individuals amb pacients i els seus familiars si l'estat de salut ho permès, en alguns casos a peu del llit, i sol en algun cas que el pacient estava en una fase aguda no es va poder fer, i això ho vam fer directament la direcció de qualitat, que en aquell moment la portava jo, i la unitat d'atenció al ciutadà, i érem els representants del centre davant dels pacients i dels familiars. Vam posar a disposició d'aquests pacients i familiars tot el suport que podíem, tant amb la part tècnico-legal per fer tots els tràmits de la reclamació al CatSalut, al Servei Català de Salut. Vam posar un telèfon calent per qualsevol cosa que tinguessin a disposició dels familiars. Vam fer tot el seguiment d'aquesta informació del procés administratiu i vam acompanyar els familiars fins a la resolució del conflicte, perquè el conflicte va durar un parell d'anys fins que no es va acabar de resoldre tot. I al final es va resoldre el conflicte amb totes les reclamacions patrimonials presentades pels afectats i no ens consta que tinguéssim cap demanda ni reclamació judicial. La mediació nosaltres la tenim als nostres procediments i protocols, i ara aquí perquè està una miqueta complicat, però amb alguna d'aquests apartats d'aquí, quan nosaltres rebem una queixa o una reclamació d'un pacient, el primer que intentem fer no és que ens doni l'escrit, sinó intentar mediar i dialogar amb el pacient o amb el familiar per poder ja ajudar a tramitar aquell problema i no esperar a una resposta burocràtica abans de 15 dies. Per tant, el tenim molt introduït i a la vegada aquí també recollim les preocupacions, expectatives dels pacients, i això també ens va fer veure que si volíem saber bé què els passava als nostres pacients i familiars, no en teníem prou amb queixes i reclamacions, ni en teníem prou amb les enquestes, sinó que, per exemple, amb grups focals que ens van ajudar molt a saber què els preocupava realment. Per tant, com a conclusions, jo diria que és important que les institucions sanitàries tinguin un lloc on es puguin dirigir per poder fer arribar les seves preocupacions i expressar avui les preocupacions i dubtes. Aquest lloc a nosaltres en aquest moment el tenim dirigit a l'atenció al ciutadà, però no deixant allà una persona sola i ahir te les apanyes, sinó amb el recolzament de la part directiva en qualsevol cas. Aquesta unitat volem que actuï en els pacients, estic parlant com a mediador facilitador, perquè puguin arribar els problemes importants a nivell de la direcció i entenem que en aquest cas la mediació amb els nostres pacients i familiars és un element clau per tots aquells temes derivats de la seguretat. Moltes de les reclamacions tenen a veure amb temes de confort o amb temes que no són de seguretat, però algunes de les importants tenen a veure amb temes de seguretat. I res més. Moltes gràcies.
El tema de la legionel·losis i les seves parts tècniques, que en aquell moment també van existir, sé que va estar molt difícil de solucionar i que precisament algun que altre comportament disruptiu intern va fer la cosa encara més complicada. Molt bé, hi ha hagut les 3 presentacions. Si em permeten, he apuntat coses a mena de resum per agilitzar una mica. Hem parlat de la necessitat d'establir una cultura preventiva en tots els centres sanitaris. Deixo preventiva sense etiquetes perquè és per la seguretat del pacient i per moltes altres coses preventives. El fet de que necessitem ineludiblement competències comunicatives, que hi ha una infranotificació de comportaments disruptius, una manca de polítiques i de codi de conductes, no hi ha guies de comportament ni que siguin petites càpsules educatives, s'han de crear competències al voltant de valors i també hem estat parlant de la necessitat de fer enquestes, tot i que donguin resultats que no siguin molt com indicadors de resultats, no? Per exemple, es parlava de l'Opina i val la pena dir que l'Opina, que és un bon exemple, porta afegit també un qüestionari de psicosocials que ajuda a valorar altra mena de coses que no sigui el clima. La utilitat de les unitats de gestió interna de conflictes i que a més s'assegura que són extraordinàriament eficients, a la qual cosa nosaltres des de la societat també n'estem absolutament convençuts. Des de qualitat ens diuen que és possible desenvolupar unitats funcionals i que això funciona bé. La necessitat ineludible d'indicadors, sobretot de resultats. El seguiment d'aquests resultats, és a dir, l'ineludible checking de tots que comporta tots els sistemes de gestió, i la necessitat de ser transparent amb tots els problemes interns, no? I l'assumpció de responsabilitats. En definitiva, hi ha una frase que ha dit en Joan Maria que a mi m'ha semblat molt interessant i el valor que una organització ètica promou una cultura de respecte, no? I això jo crec que és una cosa que hem de tenir com a leitmotiv d'aquesta jornada. I em permeto acabar aquest resum amb una frase que des de la psicosociologia i per tant des d'una part dels tècnics de mediació de la societat, que és molt antiga però que nosaltres preconitzem sempre, que és el valor que porta tenir valor per treballar segons valors. Bé, amb aquest petit resum l'únic que voldríem fer és començar una mena de tertúlia amb tothom que vulgui participar-hi i per tant obrim el torn de paraules. Gràcies. Hola, jo sóc infermera, treballo al Clínic de Barcelona i m'ha semblat molt interessant totes les exposicions, m'ha agradat molt, però la meva pregunta és, quan el personal sanitari té problema amb el pacient, no és que tingui problema el personal sanitari, sinó el pacient crea problemes en el personal sanitari, que cada vegada ens hi trobem més, que t'amenacen amb demandes, que volen una habitació més maca, que per lo que sigui discuteixen amb el pacient del costat perquè són habitacions dobles, amenacen el personal. Què podem fer en aquestes situacions? Que repeteixo que cada vegada ens hi trobem més. Hem parlat molt del pacient, però i el professional quina força té quan un pacient l'insulta, l'intenta agredir, hi ha hagut agressions i tot, què fem? Com ho podem solventar? Gràcies. Bueno, primer hem de ser conscients que és una realitat que tenim. Per tant, si sabem que això ens passa, hem d'estar preparats i no sol preventivament, sinó perquè l'organització pugui reaccionar molt ràpidament. Té que haver els protocols d'assetjament professional que clarament estan establerts, però jo el que diria és que hi ha que separar clarament aquelles situacions que puguin ser gestionades per l'equip de la unitat d'hospitalització o per la unitat que sigui, que a vegades poden tindre que veure amb que
les expectatives que el pacient o la família té són irreals, perquè no m'ha acabat d'explicar molt bé el que acabarà passant, això que jo vaig comentar, la gestió de la incertesa. I aquí l'equip té que estar tot a la una per explicar clarament què ha passat, què s'espera que li passi, etc. Això es podria gestionar. I el que crec que tu et refereixes és quan ens trobem amb el típic pacient o familiars que la seva conducta és improcedent clarament. Doncs té que actuar la direcció des del càrrec de comandament intermig i aplicar el que toqui. En aquest cas, si després de les advertències que s'hagin fet no ha donat resultat, procedir, si fa falta, a l'alta obligatòria o si fa falta a una denúncia. Poques vegades cal arribar tan lluny. Nosaltres hem tingut aquest estiu precisament 3 situacions de 3 famílies d'una determinada ètnia que ja ho sabem que ens donen problemes bàsicament perquè venen 20 o 30 a acompanyar el seu pacient. Per exemple, en un cas amb un trasplantament de moll d'os que vam tindre que agafar i vam tindre que dir, miri, escolti, si no es comporten d'acord al protocol del centre, el seu familiar no es curarà i nosaltres aquí no l'atendrem. Tenim els guàrdies de seguretat, tenim tot el tema de seguretat, que és absolutament clau, i després saber fer el referència. Nosaltres, jo, amb 10 anys que podria portar, que haguem hagut d'anar a denúncia al jutjat, que no haguem pogut resoldre nosaltres mateixos, crec que sols han sigut 2 vegades. Però tindre-ho ben organitzat i que cada part assumeixi la seva responsabilitat, que no ens anem passant la pilota els uns als altres. En tot cas, agrair-te la pregunta, però me fixava més en quin tipus de pregunta ha estat la primera dirigida a la taula. I és que d'alguna manera les demandes del pacient és evident que introdueixen un factor d'estrès, és un estressor segur cap als professionals, i tots heu tingut experiència del pacient pesat. És a dir, què fer en aquests casos? No és fàcil, és també d'alguna manera des de la perspectiva de les relacions humanes també intentar entendre què és el que hi ha sota de la demanda. I això els mediadors i els psicòlegs en sabeu molt més d'això, i ens heu d'ajudar a crear estratègies i dintre d'aquests protocols d'assetjament també saber introduir aquests matisos i aquesta manera d'actuar davant d'aquestes circumstàncies. Però a mi se'm feia evident una mica que la demanda del pacient lògicament també pot ser un estressor important i motiu a vegades que explica el comportament disruptiu dels professionals. Moltes gràcies. Em dic Maria Teresa Rojas i soc advocada. Bé, en primer lloc volia felicitar l'organització i les intervencions que hi ha hagut en aquesta mesa. Bé, a mi m'ha cridat l'atenció les conclusions del senyor Àngel Vidal quan ha parlat de la legionel·la, que no la van ocultar, sinó que van assimilar d'això és el problema que tenia, i diu que van acabar amb expedients de responsabilitat patrimonial i cap demanda judicial. Jo penso que és tot una lliçó, perquè vull dir, el que van gastar amb els expedients de responsabilitat patrimonial segurament que és molt menor que el que els hagués costat les demandes judicials, a part de que el que vostès van fomentar també és la cultura de la pau, vull dir, això és molt important, i a més van poder resoldre els problemes a temps i vull dir, a satisfacció dels pacients. Jo penso que és una lliçó que hem d'aprendre, que vull dir que tots aquests problemes s'han d'encarar i vull dir, s'han de tractar amb els pacients amb els expedients de responsabilitat patrimonial i no tancar la porta i esperar que vagin a demandes judicials que seran llargues i molt més costoses. Moltes gràcies. Bon dia, soc Maria José Bueno del grup Sagessa de Qualitat i Seguretat.
Jo la veritat és que he vingut a aquesta jornada una mica a l'expectativa de lo que anava a trobar, no? La mediació i la seguretat del pacient. Nosaltres hem fet formació en gestió de conflictes i hem treballat amb mediadors per conflictes entre professionals, en serveis concrets, no? Però no pensava en la figura del mediador per treballar després amb la seguretat del pacient. Jo penso que no és preventiu, com parlàvem amb el doctor Bañera, sinó que és una mena de millorar o mitigar la reacció després d'un efecte advers greu. Jo faig dos plantejaments. Nosaltres tenim una unitat que es diu USVIC, composada per un advocat, una psicooncòloga, una psicòloga i dos infermeres i un metge, i és la unitat que fem servir com a mediadora per ajudar la segona víctima o per mediar, sobretot en casos, jo què sé, algun auxiliar que ha comès un error i ha mort el pacient, un error de quimioteràpia. L'hem fet servir aquesta unitat com a mediadora, en el sentit que són professionals, especialistes en ètica, quasi tots d'ells, i molt reconeguts professionalment. Jo no sé quin avantatge seria o què estaria més reconeguda si fes servir un professional o que participés un professional amb aquest reconeixement o una unitat de mediació. I després hi ha un tema on crec que també pot entrar, és que m'he obert moltes finestres. A vegades tinc problemes o tenim problemes amb la tercera víctima, que és la institució. Volem recolzar el professional que s'ha equivocat, però a la vegada el gerent o director a vegades dubta entre negligència i cultura de seguretat. Penso que aquí tenim dos finestres que podem treballar. Jo, respecte a la negligència del professional, té que estar molt clar que ha sigut negligència, té que estar molt clar que ha sigut alguna aposta, algú que ha volgut fer expressament, i això és dificilíssim. Però independentment, la responsabilitat sempre és de l'organització, perquè té el professional allà, que tenia les maneres d'avaluar-lo, etc. Jo això ho tinc claríssim. Després jo puc fer el meu anàlisi intern, però davant d'un pacient o d'un familiar hem de respondre que la responsabilitat és de l'organització. Perquè si no, el que fem és la típica cultura de a quién le echamos el muerto. Que jo tinc experiències també importants de com al final és de la ratlla del mig, o sigui... L'organització és responsable, encara que hagi sigut que sigui un toxicòman, que sigui per imperícia, pel que sigui. Aquí tenim advocats i ho poden dir, però al final hem de respondre a l'organització. Bon dia. A veure, jo volia fer una pregunta. He entès a les taules anteriors del matí que l'objectiu principal de la mediació, em sembla que ho ha dit Rosa Eres, era sobretot el respecte, vetllar pel respecte dels drets dels pacients, no? M'ha semblat entendre? Aleshores, el que pregunto és, ara per exemple, les últimes intervencions que heu fet des de la taula o alguna pregunta de companys són quan hi ha una demanda, quan hi ha una queixa per part d'un malalt, d'uns familiars, què fem? I estem responent des de l'organització, no? Aleshores, això més o menys cada organització té els seus protocols, intenta actuar segur el millor que pot i tal, no? Però jo em pregunto, el malalt o l'usuari que va a un centre d'atenció primària o que va a l'hospital o els familiars o aquella persona que no se sent prou ben atesa, com han comentat alguns casos aquest matí concrets, etc. Aquesta persona, la persona afectada, no el professional sanitari, sinó l'usuari o el seu familiar o el que sigui, aquesta persona, pregunto des del meu desconeixement en aquest àmbit de la mediació que és total, què ha de fer, on s'ha d'adreçar? Explico? Per algunes coses sabem que hi ha el defensor del poble, no? Doncs en aquests casos, perquè també he entès que, com s'ha dit aquí, alguna organització, poques crec de moment, tenen el seu propi unitat de mediació, algunes comencen a tenir-ho, no? Però també m'ha semblat entendre que era bo
que contactar amb professionals externs, mediadors que no fossin de la pròpia institució, sinó, per exemple, d'aquesta societat catalana que existeix, etc. Aleshores, el circuit com es fa des que hi ha el conflicte que sigui, no sé si queda prou clar, per contactar amb algú extern que pugui gestionar aquest tema. Moltes gràcies. Independentment del que puguin dir els ponents, i malgrat sigui el moderador, t'haig de dir que tens un servei que normativament és obligatori que existeixi, que és el Servei de Prevenció de Riscos Laborals, i per tant tot aquest tipus de fenòmens que puguin passar, el primer lloc on pots recolzar-te és en el Servei de Prevenció. Vull dir que Servei de Prevenció de Riscos Laborals. Aquest és el primer lloc que qualsevol institució pot fer de recollidor de totes aquestes activitats. I són els primers que han d'investigar què és el que ha passat. En moltes institucions avui dia ja hi ha comissions d'assetjament, de violència, etc., fins i tot de reubicació de llocs de treball, etc. I aquest és el primer lloc on pots assistir. I els pacients i familiars tenen les unitats d'atenció al ciutadà, que també és per normativa, on d'entrada dirigiran la seva queixa o bé per escrit o verbalment, que després canalitzarà el procés. O sigui, això és el que hi ha en aquests moments. Bé, jo volia intervenir només per aclarir algun concepte i per donar alguna resposta al que s'ha preguntat. Nosaltres, des de la Societat Catalana de Mediació, entenem que sistemes de gestió de conflictes a les organitzacions no hi ha un únic model. Depèn de l'organització, depèn dels professionals que hi ha. Aquí Sagés ens ha dit que tenim uns bioeticistes collonuts, reconeguts, amb els que els hem juntat en una mena de comitè perquè resolguin el tipus de problemàtica que se'ls plantegi, doncs collonut, no? Perquè no podem pensar que hi ha un model únic que servirà pel Consorci Sanitari de Terrassa, per l'ICO, que és multicèntric, o per Sagessa, que té tota una tradició darrere, la que sigui. Per tant, hem de partir d'això, que quan s'hagin de dissenyar, quan hagueu de dissenyar sistemes de gestió de conflictes en les vostres organitzacions, heu de partir cada una de la seva pròpia realitat. Evidentment, hi ha unes pautes generals que s'han de tenir en compte i que gustosíssimament us assessorarem des de la Catalana de Mediació. Però dit això, també la nostra experiència ens diu que el millor sistema és el que combina els recursos interns amb els serveis externs. Jo crec que a nivell intern les organitzacions, tant en conflictes entre professionals com en conflictes de professionals amb pacients, pot actuar a un nivell que diríem d'atenció primària. A un determinat nivell de conflictivitat és bo que l'organització estigui preparada, que estigui formada, que tingui els seus mecanismes de comunicació i de gestió d'aquest conflicte, però sempre arribarà a un nivell que el conflicte, o per la seva escalada, o per la seva gravetat, o per la seva cronicitat, requerirà d'una intervenció externa. I aquí és on cal recórrer i cal tenir previst també en aquests protocols interns quan, de quina manera s'ha d'anar a buscar aquest servei extern que també gustosament us ofereixo. I, per altra banda, hem de distingir, quan parlem de responsabilitat estem parlant de rescabalament d'un dany, perquè parlar de responsabilitat en dret és parlar de l'obligació de reparar un dany que s'ha causat. Nosaltres quan parlem de mediació parlem de restabliment de la confiança que està en la base de la relació clínica assistencial, que està en la base del funcionament del sistema sanitari, i això és el que busquem amb la mediació. No busquem tant la reparació del dany, que per això ja hi ha les vies i que si per exemple van aconseguir amb èxit a l'ICO, amb aquest exemple que ens ha posat, que no passés de la via administrativa i que es pogués reparar aquest dany que es va fer en els pacients, fos perquè fossin èxitos o perquè estiguessin més temps ingressats el que calia, etc. Estupendo, perquè hem evitat
que la litigiositat passi a un nivell superior. Nosaltres, des de la mediació, no ens plantegem tant com rescabalar aquest dany que s'ha causat, sinó com entre l'agressor, entre cometes, i la víctima, entre cometes, restablim aquells ponts de confiança que es poden haver trencat, en aquest cas, i pel tema de la jornada, fruit de la comunicació d'aquest event, d'aquest esdeveniment advers. Per tant, busquem coses que van en paral·lel i que no té res a veure i pot ser perfectament compatible que estigui en curs un procés de reclamació patrimonial contra una organització pública o una demanda de responsabilitat civil, si és que és un centre privat, i paral·lelament tenir obert un procés de mediació que té un objectiu que és complementari i que és diferent al propi del rescabalament. Gràcies. Alguna intervenció més? Però encara ens queda una mica de temps, per tant, si ningú pregunta, preguntaré jo. Volia fer una pregunta als tres ponents, pregunta molt general, no? Però jo us voldria preguntar què ens n'emportem avui? Cap on hem de mirar? Hem de professionalitzar? Ens hem de dedicar a formar tothom? Li hem de demanar a la FAT que ens faci un checking perquè puguem anar mirant si ho fem bé o ho fem malament i buscar indicadors? O no hem d'anar per aquí, hem d'anar per un altre lloc, no? Jo em sembla que ja t'he contestat amb la presentació respecte a allò que ha sigut el plantejament del que explicava aquí. És una experiència d'una estructuració d'una unitat de mediació de gestió interna, professional. Quin seria la recomanació? Francesc ho ha dit clarament, no es tracta de fer models estàndard ni de fer regles que en gestió diguem que no acaben de funcionar. Es tracta de tenir el concepte. Això és un instrument de gestió, sí ho és. I és un instrument de gestió que crec que els gestors i els equips i els professionals haurien de reflexionar d'una cosa que durant l'època que jo estava dient aquestes coses, i les deia igual el 2008, els deia als meus companys, escolta, vosaltres sou conscients que això existeix, i no sé si vaig tenir molt èxit, però en qualsevol cas l'experiència del Consell clarament és aquest. Bueno, jo primer us he conegut, a mi m'ha agradat molt, perquè crec que hi hagi professionals que tinguin una expertesa en aquest terreny, a les organitzacions nostres ens és útil, tant amb la faceta de formació com amb la faceta pròpia de possible intervenció, si es dona el cas. Perquè cada vegada estic més convençut que els principals problemes que tenim sempre són els mateixos. El tema de les emocions entre uns i uns altres. Lo fàcil que tenim per complicar-nos la vida. Quan ets capaç de sentar-te deixant les coses una mica clares, no és fàcil de fer, i per això hi ha professionals que us dediqueu, te'n dones compte que realment el conflicte és un tema de desconfiança o d'emocions. I quan a la vegada tens moltes necessitats d'analitzar situacions d'aquestes, on posem el cas, un pacient que s'ha produït un problema greu, que després analitzes per què ha passat, no et trobes una sola persona. Normalment és un cúmul de circumstàncies, el que diem, el del formatge, que tots els forats s'han posat d'acord. I la tradició que tenim és de liar la troca i a veure qui es queda amb la pel·lícula. I amb la pel·lícula ens hem de quedar tots, per tant jo me n'enduc, segur que amb alguna cosa a la meva organització proposarem. Jo penso que d'alguna manera teniu un gran negoci per davant, perquè el conflicte hi és i hi serà.
Per tant, perquè som humans. Per tant, reconeixent això, jo penso que des de les organitzacions és important això. Jo el que crec que ens emportem també és important ser sensibles a aquesta realitat de les organitzacions i alhora tenir el que heu dit, aquestes virtuts, des de la humilitat, la valentia, aquesta cultura de la pau, o sigui, el buscar, i això no és buenisme, això simplement és dir que es pot actuar amb valentia, que es pot fer front a aquests fets, a aquests factors, i que és possible ajudar a les persones a resoldre els seus propis conflictes que porten, malauradament, també a les organitzacions i que després impacten en el servei que prestem i a altres persones. Per tant, hi ha molt camí que recórrer i penso que tots som necessaris i volia agrair-vos una mica tenir l'oportunitat d'haver-vos conegut una mica més i quina és la vostra labor i tot el que podeu aportar a les organitzacions. Per tant, gràcies. Molt bé, doncs acabarem i per acabar donaré una frase que em sembla que aquest matí l'ha dit en Carles Garcia, i és que la mediació s'encomana. Personalment us haig de dir que és l'única epidèmia que espero poder viure en els propers anys. Gràcies a tothom per haver vingut i pel vostre interès.